El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren, tant se val, és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré. Hola, molt bon dia. Vos donem la benvinguda a totes i a tots a aquest acte d'homenatge a Guillem Agulló i Salvador que hem organitzat l'Associació Cultural La Xala i el col·lectiu Reconstruïm Fuster. Abans de res volem donar les gràcies a la família de Guillem. Ens emociona especialment la vostra presència avui ací. I també volem donar les gràcies a totes les persones que d'una manera voluntària i desinteressada i il·lusionant han contribuït a donar-li forma a tot el que viurem avui ací. Al País Valencià són molts els pares i les mares que crien els seus fills amb orgull de catalanoparlants, que els encomanen l'amor per la seva cultura, pel seu territori, i que els ensenyen que totes les persones som iguals. Carme Salvador i Guillem Agulló en són exemple. El seu fill era un jove alegre, combatiu, que estimava moltíssim la seva terra, que volia millorar-la i volia viure en llibertat. Alguna vegada el Guillem es va dir als seus pares que si no podia lluitar per allò en què creia, preferia morir. Malauradament, el feixisme perfectament organitzat seguia de prop a joves com Guillem. I la matinada de l'11 d'abril del 1993 el van assassinar. A Guillem el van matar per antiracista, perquè per a ell els nouvinguts eren benvinguts, i el van matar per independentista, per creure en els països catalans, per defensar els plantejaments del savi que habitava aquesta casa. Després del crim va arribar el temps de la humiliació, de la ignomínia, de la justícia injusta, de la manipulació mediàtica. Va arribar el temps dels polítics col·laboracionistes i dels polítics covards. Va arribar el temps de les amenaces dels botxins, que s'han repetit aniversari rere aniversari. Hem escoltat alguna vegada parlar a Guillem Pare d'impunitat subvencionada. Una impunitat que es va gestar a la gens modèlica transició espanyola i que va quedar palesa a la mal anomenada Batalla de València, que més que batalla va ser persecució. I d'aquesta impunitat també són culpables les forces de l'esquerra quan miren cap a altre costat. Una part de la societat valenciana, amb Fuster al capdavant, sempre ha estat menystinguda i maltractada. Ara s'albiren canvis. Però si no treballem des d'un prisma inclusiu, fracassarem, perquè no es pot descartar d'entrada una part de la societat. Això és fer trampa al poble. Només des del respecte, des de la generositat, des de la unitat, serem un poble unit per fer front al feixisme i per fer front al capitalisme, que ens vol servils, alienats, per satisfer la seva fam infinita. Nosaltres, els valencians, Fuster ho diu clar. La població passa a poble per un acte de consciència. I avui, des de la unitat, des de la consciència de poble, volem homenatjar la memòria de Guillem. Front als que l'insulten i el criminalitzen, volem reivindicar la seva lluita, que també és la nostra. Evitar que caiga en l'oblit i demanar que el seu esperit siga present a cada poble dels països catalans. Però també volem que aquest acte siga una càlida abraçada a la seva família, als pares, a les germanes, que
que després de perdre Guillem van haver de suportar insults, amenaces, injustícia. Sovint ens preguntem com es gestiona tot això emocionalment. Moltes persones s'hagueren defallit i ningú podria fer-los cap retret. Però ells diuen que el dolor els ha fet forts i que la injustícia els empeny a seguir. I a més ho fan sempre sense invocar l'odi, recordant que són gent de pau. Són una família digna, honesta i fidel al poble. No fallem mai quan la lluita els necessita i a tots nosaltres ens encoratgen moltíssim amb el seu exemple. El dia 11 de setembre els vam seguir al tram valencià per fer cadena, per vertebrar el nostre país. I la imatge que tots guardem a la memòria d'aquell dia és la de Guillem i Carme, donant un cop de mà, amarats d'emocions i desarmant exèrcits amb el pes d'un somriure. Avui encara gosem fer-vos un prec, família. Vos demanem que continueu caminant amb la cara en alt i que continueu fent via cap a la llibertat, com aquell dia Vinaròs. Nosaltres, ací, a casa del nostre estimat fuster, us fem la ferma promesa de que sempre que volteu a mirar ens trobareu seguint les vostres petjades, amb Guillem al cor i a la memòria, i amb molt de coratge, per posar-li murs al feixisme, per construir poder popular i assolir el seu somni. Moltes gràcies, família, per tot el que feu. Guillem Agulló, ni oblit ni perdó. La por engendra els monstres que necessita.
m'odien i això no té importància. Però m'obliguen a odiar-los i això sí que en té. Un dia, uns energúmens, en el centre de València, van cremar una pila de llibres innocents. Diuen que Erasme ja ho deia. Comencen per cremar llibres i acaben cremant homes. Bon dia. El cant dels ocells magníficament interpretat. Ara venen les meues pobres paraules. Procuraré estar una mica a l'alçada de tot el que està passant ací en la casa de Joan Fuster. Vull pensar el que escric i tracte d'escriure el que pense. I no és fàcil. Un cúmul d'imatges s'amuntonen i quasi no em deixen lliure el pensament. O pot ser, són tantes les coses que es poden dir que un no sap mai per on començar. Impunitat, camps, mato, Aznar, desassossec, indefensió, estat policíac, violència policial i institucional contra els joves de la primavera valenciana, contra les concentracions i manifestacions del 15 de maig, augments indiscriminats de l'IVA o de l'IRPF, salaris més i més baixos, pensions minvants dia rere dia, l'atur més gran d'Europa, més del 50% dels joves sense treball i amb escasses possibilitats de tindre'l. Privació de les llibertats més bàsiques, estafa colossal,
un Urdangarín, Gürtel, opressió, monarquia imposada, impotència, corrupció, privatització d'hospitals, destrucció de la sanitat pública, destrucció o privatització de l'ensenyament públic, persecució de la nostra llengua, les universitats públiques ara només per als rics, salari mínim inferior a tots els d'Europa, fins i tot al de Grècia, reforma laboral en contra dels treballadors, degradació i manipulació dels mitjans de comunicació, retorn del franquisme, o pot ser no se n'havia anat mai, tragèdia del metro a València, que significa silenci i impunitat dels responsables, tragèdia de l'AVE a Galícia, impunitat dels responsables, xapapote general a les Ries Galegues, impunitat dels responsables, destrucció de la televisió autonòmica, recentralització, Fabra, Barberà, Blasco, Cotino, destrucció del sistema financer, desfeta econòmica del país, empobriment general del 99% de la població fins a límits insospitats, enriquiment d'uns pocs, enriquiment d'un escàs 1% de la població, fins a límits que tampoc ells podien esperar. Rato, Rajoy, Cospedal, Bárcenas, Montoro. El balanç no pot ser més descoratjador, amb un 29% d'atur i amb una renda per habitant un 20% més baixa que la mitjana europea. Han passat més de 20 anys des de l'assassinat de Guillem Agulló i les coses no és que segueixen igual, sinó que han anat de mal en pitjor. El seu assassí en llibertat i amb tots els vists i plaus per presentar-se a les eleccions com a candidat d'un partit feixista. Sé que no dic res de nou. Són les coses que em venen al cap, les coses que tots coneixem, les coses contra les quals va lluitar Guillem Agulló, i per això el van assassinar. Per això i perquè sabia o intuïa que l'única manera d'eixir d'aquesta situació de misèria i sotmetiment era la independència. Uns 2 mesos abans de la mort de Guillem ens va deixar també un altre gran burgesotí, Vicent Andrés Estellés. Estellés no va poder conèixer l'assassinat, però podem estar segurs que a més de patir, com van patir tots, la ràbia i la impotència contra un estat que permet que els feixistes atempten mortalment contra els seus ciutadans, hagués escrit els seus poemes en homenatge a Guillem, com ho va fer recordant l'assassinat 20 anys abans de Víctor Jara, com ho va fer recordant Salvador Puig Antich, com ho va fer recordant la mort, assassinat també a Alacant, de Miquel Grau. Els versos d'Estellés són versos dedicats també a Guillem Agulló i a tots els lluitadors per la nostra dignitat. La situació actual d'explotació del poble treballador i de la pèrdua de les llibertats del poble és ja inaguantable. És ben probable que ni Estellés, ni Guillem, ni el mateix Joan Fuster les pogueren haver imaginat. O pot ser sí. Recordem només algunes de les frases o aforismes així exposades. La por engendra els monstres que necessita. Un dia, uns energúmens en el centre de València van cremar una pila de llibres innocents. Diuen que Erasme ja ho deia. Comencen per cremar llibres i acaben cremant homes. Però també la memòria és feroç, sobretot si és memòria de víctima. Criden per veure si ens faran callar.
La veritat no sempre coincideix amb la justícia, t'ho advertisc. No voldria acabar les meves paraules donant la sensació d'un pessimisme irreductible. Reprodueixo en part el que vaig escriure fa unes poques setmanes a una revista de Barcelona. En els primers anys de la dècada dels 60, circular anònimament entre alguns dels petits nuclis dels joves valencians preocupats per la llengua un article mecanografiat escrit més que probablement per Josep Iborra, un dels intel·lectuals més fins que han donat aquestes terres, íntim amic de Joan Fuster, com tots sabem, amb el títol Com es pot ser valencià. A partir de la intel·ligent apropiació d'una de les frases més cèlebres de la literatura francesa, Com es pot ser persa, llegida en la carta número 30 de les lletres perses del baró de Montesquieu, l'autor, Iborra, plantejava la invisibilitat en aquella època dels valencians i l'accelerada pèrdua de les nostres característiques com a poble individualitzat en el conjunt de l'estat espanyol. Han passat els anys i gràcies a Joan Fuster, gràcies també als fusterians, és un fet constatable la reconstrucció de la identitat cultural i nacional dels valencians. Aquests petits nuclis han augmentat de manera significativa. Han deixat de ser els 4 gats que deia el mateix Fuster, encara que pot ser no tants com per despertar a fons la consciència de tot el poble i prendre en les nostres mans les regnes del propi destí. El tema, tanmateix, ha deixat de ser com es pot ser valencià i jo penso que s'ha convertit en com es pot ser espanyol, com es pot pertànyer voluntàriament a un estat que s'ha caracteritzat i es caracteritza per ignorar o perseguir tot el que considera diferent, com la mateixa llengua de les nostres terres. Com es pot ser espanyol? Ens preguntem, com es pot ser espanyol? Una entelèquia creada per l'oligarquia dirigent que practica el saqueig més descarat des de l'edat mitjana. Només és espanyol qui no pot ser una altra cosa. Sembla que va dir un polític conservador del segle XIX, Cánovas del Castillo, en una frase dura però inusitadament encertada. Nosaltres sí que som una altra cosa. Som valencians, és a dir, som valencians, que és la nostra manera de dir-nos catalans, com va dir Joan Fuster. El poble català ha estat entre els primers a veure-ho clar. L'aposta pel dret de decidir el seu futur es manifesta com una proposta encoratjadora que pot significar el final del domini d'aquella oligarquia. La possible independència, tot i que incompleta per no incloure les illes i el País Valencià, radicalitzarà sense dubte l'espanyolisme contra els nostres territoris irredemts. Augmentarà l'espoli fiscal, econòmic i cultural, però serà un exemple a seguir, perquè amb la nostra visibilitat, amb la consciència de ser valencians, hem començat a assumir, tal com ho recordava en un altre aspecte la pensadora nord-americana Judith Butler, hem començat a assumir la condició de ser exposats, però també la de ser rebels. O com deia Fuster, endavant, cal insistir, perquè en la insistència trobarem la victòria. Moltes gràcies a Reconstruïm Fuster i la Xala per aquest acte tan emotiu i necessari. Gràcies a la presència de la família d'Estellers, Carmina, Vicent, Isabel, gràcies als pares de Guillem
i Carme, gràcies a tots per la vostra presència i participació, per la memòria de Joan Fuster i Vicent Andrés Estellers, per Guillem Agulló i per les nostres llibertats, socialisme i independència. Darrere de l'odi hi ha una ungla incansable. Nosaltres hem volgut també afegir-se a aquest trist aniversari, però necessari i obligatori, perquè no ens faran callar. I ho farem en uns cants a l'aire, en unes valencianes. Cantarem Xavier Benedito, conegut com Xavi de Bétera, en primer lloc, que cantarà a l'estil de l'1, Àngels Cuenca del Cira, que cantarà a l'estil de l'1 i 12, i jo mateix, Jacint Hernández del Càcer, que cantaré una riberenca. I estarem acompanyats per Miquel Gil a la guitarra, Emili Vera a la guitarra, Pep Juste Mama al guitarró, tenim dos bandúrries, Carles Sánchez i Paquito Tormo, i un llaüt, Marc a la creu. O sigui que tenim bons músics i a muntó. Anem allà amb les valencianes. Els versos ens els ha fet, encara que no ha pogut vindre, Enric Gironès, que és d'Ontinyent i viu a València i és pare de Miquel Gironès, d'Obrint Pas. Ell ja fa anys que no versa, però quan li varen dir per a què era, en seguida va dir que sí i ens ha fet 3 versos que vos ara sentireu. Ven
Quan la por no és innocent, ja no és por, és covardia. Bon dia a tots, és un plaer estar a la ciutat de Sueca i jo no vaig a cantar valencianes, que ja ho tinguem bé, no? Anem a fer una de la meva comarca, jo soc de Xàtiva, de la comarca de la Costera, i vaig a fer-ne una del poble de Moixent, que me la va ensenyar el tio Trabuc, el tio Cagalló i el tio Rilla. Com veureu ara, és un fandango per la de Luc, que diguem també per la comarca de la Costera, però és en castellà, no passa res, farem unes quantes copletes i que sigueu que Déu vulgui. Y hermoso clavel dorado, y hermoso clavel dorado, ¿dónde estuviste ayer? Ay, si mis ojos te buscaron y no te pudieron ver, hermoso clavel dorado, les fadrines muy gentiles